Catalans, hem de decidir independència o dependència, perquè entre volades de coloms i temps perdut amb consells i assemblees i uns estiran per aquí i els altres enllà, no existeix cap pla d'alliberament nacional una mica sòlid? Doncs sí, hi ha el PLADIN, Pla d'Independència Nacional amb força possibilitats d'èxit i abans de gaire. I és aquest, d'entrada, creació de la Federació Sobiranista predicada des de fa temps i ben a l'abast de les entitats nacionalistes. Un mes. Segon, empoderament digital dels de l'1 d'octubre i tots els altres que hi vulguin ser. 4 mesos. Després, proposició legislativa d'iniciativa popular al Congrés de Madrid i esperar. 7 mesos. I al final, digui el que digui o deixi de dir Madrid, declaració d'independència i sol·licituds de reconeixement internacional als 193 estats de l'ONU. Un dia. Total, un any i un dia. A www.carleslledó.cat pot ser fullejat el pla complet, així com la clau per poder votar sense errar. Vinga, som-hi i visca Catalunya lliure!